Una de les fires ramaderes més tradicionals del Pallars Sobirà s'ha celebrat aquest cap de setmana amb un gran èxit de públic. Antigament era el punt de venda entre ramaders, però avui en dia l'objectiu és connectar el gran públic amb aquest sector d'una forma més propera. Està anant molt bé, la veritat és que el temps s'ha acompanyat, ha fet un temps fantàstic i com ara els anys és una fira tradicional però que intentem donar sempre un punt també de connexió amb l'actualitat, en aquest cas també activitats tan culturals com d'alguna manera d'incentivar a conèixer el que és la tradició ramadera, sobretot també en temes de gastronomia. Aquest any hem tingut la d'aparellada també fent una mena de mostra sobre el que es pot fer amb el corder, també descobrint tot el que podem aprofitar, també potenciant un producte local, no? És molt important aquestes fires, aquestes mostres, en primer lloc perquè donen valor al material que tenim a la zona, és a dir, tenim una ramaderia extensiva important amb diferents tipus d'animals, però sobretot amb les ovelles. Un dels principis que hem de treballar és fer possible que la gent la conegui i, a més, que faci ús del producte de proximitat. I avui també m'ha estat per a mi molt grat veure que hi ha molta gent jove que comença a estar implicada. En resum, 90 parades, productes locals, bon temps i èxit de públic, on s'ha posat en valor la cadena alimentària que comença amb els ramaders i acaba amb els restauradors de la zona per portar a taula aquest producte tan apreciat i autòcton. Intentant estar un producte del país, o si el nostre veí fa una venda de proximitat...